Saps què passa? Que el dimecres comencen, però no veu nom. Serà un temps que estaré devalat i no sé si doncs ja vaig veure. No m'ho vas donar, si correu, potser sí. Ja ho miraré. De totes formes, quan pugui, i ho tingui, et truco. No, ja. Però no sé. És com que jo soc de les coses. És que jo llavors ho faig massa. Jo vull anar amb les espelmes. Com no els apaguin, el que faré serà... hauré de... Jo t'hi diu que han d'apagar la llum. Sí, saps què? Si no les hores... Encara guanyat? Oh, doncs ja
Mira, Txell, que ens filmen i tot, Saluda la càmera, hola. A la càmera. Sí. ¿Qué digas más? Hay que fer una promesa. Amb la col·laboració d'una dotzena d'activitats. En el marc de la Festa de la Llum i en segon cop i Bages tornen a promoure l'encesa d'una nova llum a Manresa amb la voluntat que la ciutat es faci bé i coincident amb l'arribada de la llum i de l'aigua a la plaça Sant Domènec començarà la simbòlica unió de la llum i l'aigua portada per dos col·lectius. Fa falta que molta gent comenci a encendre. Si en teniu alguna per casa, veig que alguns veïns d'aquí a la plaça ja les tenen a les finestres i als balcons, a la voresa també. Gràcies als documents que demostren i a la voluntat dels ciutadans que són avui aquí aquest fet dedicat al patrimoni immobiliari de la ciutat en forma de festa de la llum que celebrem demà, demà és el dia de la festa, avui a la vigília, activitat que esperem que sigui molt participativa. Que aquest any té una il·luminació especial en aquest dia d'avui, a càrrec de Bruno Pérez Cruz, que és especialista en il·luminacions naturals. Club Atlètic Manresa, que col·labora amb el Centre Excursionista de la comarca del Bages, ara amb l'aigua i la llum, aniran cap a la Basílica del Carme, on començarà l'acte. I aquí continuem encenent espelmes. Ara, simbòlicament, recordem l'arribada de l'aigua a Manresa. Arriba l'aigua! Un fort aplaudiment per l'arribada de l'aigua. Els homes en mans del misteri de Déu o el misteri de Déu en mans dels homes? Bé, sigui quin sigui el camí, hem arribat a destí, al miracle. Ha arribat el moment de recordar el Pacte de la Concòrdia amb la mà dels seus protagonistes.
i el rei Pere III. Posteriorment, el dia 12 de juny de l'any 1346, per part del papa Climent VI, a Vilanova d'Avinyó, es confirmà aquest pacte que donà pas a milers i milers de litres d'aigua fins a Manresa. Manresa, ciutat documentada des de l'any 889, esdevindrà pròspera, desenvolupada i culturalment forta. Gràcies, doncs, a l'ànima d'unes persones nobles i justes que varen impulsar la construcció de la séquia, encarregant-la a l'insigne mestre d'obra Guillem Catà. Que varen ser capaces de fer una mirada molt més enllà en l'horitzó, caminarà amb seguretat per les incerteses de la història. Majestat, il·lustríssim, abat, procurador, el somni de la nova Manresa s'ha fet real. Gràcies per haver participat en aquest acte tan simbòlic que rememora aquesta tradició manresana que ens dona una festa única i singular. No ho vas donar així, però potser sí. Ja ho miraré. De totes formes, quan pugui i ho tingui, et truco. No, ja. Però no sé. Però saps què passa? Que el dimecres comencen, però no el nom. No, no, no.